només prendre possessió del nostre càrrec se'ns va fer una proposta per els temes de plans d'ajust, etc., de que era imprescindible fer una pujada d'impostos. Un exemple d'aquestes pujades era pujar l'IBI, o la contribució, per dir-ho clar. Pujar l'impost dels vehicles, de cotxes, motos, etc. Pujar la tassa que se posava a les terrasses dels bars per traure les cadires en les voreres i donar ambient al poble. Nosaltres, evidentment, entenguérem que aquesta no era la mesura idònia, sobretot si tenim en compte que en aquell temps, estem parlant de mitjan del 2015, el País Valencià, igual que la resta de l'Estat, estava immers en una crisi important en la qual els jornals estaven baixos i enteníem que no era una mesura adequada. Aleshores, entenc que gràcies als vots de Compromís, aquestes mesures no se varen poder dur a terme, perquè entenien que eren totalment injustes. Insistim en que és important millorar la gestió per millorar els serveis. Un exemple d'aquesta possible bona gestió seria l'estalvi que el grup Compromís va, en un xucotet gest, va aconseguir per al poble de Montcada, disminuint les retribucions dels representants polítics, és a dir, els regidors que tenien per assistir als plens i a les comissions, que varen fer una reducció del 15% de les percepcions de les persones que estem ahí. Entenem que els primers que tenen que donar exemple eren nosaltres i així no ho farem.